Ai, ai, ai. Chica, Laura, ¿qué pasa? Ay, Miquel, yo no puedo grabar, me fa molt mal l'esquena, tío. Ai... Chica, qué mal me És que si poguera anar per la manteta elèctrica, esa que me ficava jo ahí tan... Chica, elèctrica! No. Ui, en anar per casa, saquets tèrmics. Camilleta, tranquil. De esta salimos. Hola, confinats i confinades! Com esteu? Avui, com vos hem dit, vos portem algo meravellós. Ja feia dies que no recuperàvem salut i cosmètica a casa. I teníem ganes. Correcte. I què és el que portem? Pues ho explica Laura. El que farem avui seran uns saquets tèrmics, que és bàsicament un trosset de tela que li ficarem dins unes llavoretes, pues ho explicarem en seguida, de manera que quan tinguem dolors podem ficar-nos un segonet al micro, escalfa i l'apliquem com una manteta elèctrica de tota la vida o com la bosseta esta d'aigua calenta que utilitzaven les iaies. Que bé, ai, recuperar. Molt bé, pues ale, aneu a per retals, trieu les llavors i vos expliquem com fer-lo. Vinga, corre. Per a construir el nostre saquet, el que necessitarem serà, per una part, un tros de tela per a la part interior i tela per a la part exterior. A la part interior és molt important que la tela siga natural, per exemple, cotó o lli. Podeu utilitzar una samarreta vella, per exemple. Després, utilitzarem llavors com arròs, llentilles, lli, faves, fesols per emplenar-la. Serà el que nosaltres després calfarem. I nosaltres volem afegir també plantes aromàtiques, perquè ja sabeu, ens agraden molt i ens serveixen per a relaxar-nos també i tenen propietats curatives. Amb la part exterior, coses que heu de tindre en compte és que necessitarem la tela d'una mesura major que aquesta, perquè després es pugui ensamblar. I necessitarem uns botons. Estes dos seran per a fora. I esta serà la tela per a l'interior. És una tela de lli, com veieu, és més xicoteta que la resta, ho veieu? S'obre aproximadament 1 centímetre d'alçada i d'amplària. Nosaltres hem tallat un rectangle i simplement el doblarem i cosirem així i així i així. Com veieu, així tenim un exemple del que nosaltres anem a fer. Esta seria la part interior del sac. Tenim fesols, tenim arròs i tenim lli. I així tenim les nostres aromàtiques. Hem decidit ficar-li timonet i camomila. També és perquè és el que tenim a casa. Així que anem enllà. Heu d'emplenar 2/3 del vostre saquet amb això. Com veieu, així tenim les nostres teles. El que hem fet ha sigut cosir-les, aixina, i en realitat el que anem a utilitzar és la part de fora. Mireu que bé queda. Este és el nostre saquet per a dins, que el que hem fet ha sigut cosir-lo també, i ara el que farem serà donar-li la volta. Així que anem allà. En recordeu-se, hem dit 2/3 de llavors. Així que més o menys calculant serà fins així. Anem allà. Com veieu, el nostre sac queda bastant ple, però després no volem que quede molt apretat. El que volem és que les llavors tinguin espai, val? Per a que s'adapte millor quan ens fiquem al coll o el que sigui. Anem amb les plantes medicinals. Que ens encanta. Ja tindrem el nostre sac. Ara el que hauríem de fer és cosir així i repartir. Una vegada el tenim cosit, el que necessitaríem seria fer-li la funda. Bueno, xics, xiques, així tenim el nostre saquet. Com veieu, esta és la part de dins, que és la que porta les llavors i les plantetes, val? Perquè olora. Val? I després la part de fora, la fundeta, que és el que podem rentar tranquil·lament si se'ns embruta. Val? Una coseta per a fer això, òbviament haureu de demanar ajuda, val? Per a cosir, sobretot perquè igual no sabeu. Normalment abans això s'ensenyava sempre a les classes, però ara ja no s'ensenya a cosir, que és una cosa útil. Miquel sap cosir superbé, jo d'aquella manera, la veritat. Però el cas, que demaneu ajuda i que aprofiteu aquesta ocasió per a dependre vosaltres i fins i tot, no sé, els germans, els pares per a cosir, perquè moltes vegades són les mares les que cosen. Així que enroleu-se tots i totes i aprofiteu l'ocasió per a dependre.
Una dada curiosa, a més, és que m'ha recordat a ma abuela de que antes s'ensenyava a cosir i per això ma abuela tota la vida no m'ha dit que anava a escola, sinó que anava a costura. No sé si a vosaltres vos passarà, si vos passa, compartiu a Instagram, de veres que ma abuela em deia, ja tornes de costura. Bueno, confinats, confinades, esperem que vos agrade. Sí. Això és, vamos, brutal. Meravella. Brutal. I res, like. Campaneta, subscriviu-se, així no vos arriba enseguida el que pengem, el que no, clar que sí. I bueno, que benvinguts a esta setmana i fins al pròxim vídeo. Adéu!